Arranjament i neteja dels parcs infantils. L'Ajuntament de Puig-reig ha previst una actuació sobre tots els parcs de lleure infantil del municipi en aquest 2021 amb l'objectiu de deixar-los en perfectes condicions i garantir la seguretat dels més menuts. S'aplicarà una neteja, pintura i reparació dels elements deteriorats a més d'altres arranjaments, com explica el regidor d'Obres i Serveis, Jesús Subirats. Perquè no estaven prou bé. Hi havia molts que estaven pintats, tenien petits deterioraments, algun de tècnic, molts estaven guixats, d'altres el manteniment que s'havia de fer, tant de pintura com això, poder no estava del tot correcte, i algun element que hi faltava que creiem que era necessari. El cost de l'arranjament tindrà un cost total de 4.800 euros. Es preveu, doncs, a finals de febrer, en principi els hauríem de tenir tots bé. A hores d'ara s'ha començat, doncs, pels que ens estaven segurament que pitjor, que un era el de l'estació, que és un parc infantil molt petitet, però, per exemple, doncs, bueno, és un dels que ens ha sofert més incivisme. I el segon, doncs, era un que també ha sofert incivisme, doncs, allà a Cal Riera, i que realment amb la tanca i tot el que s'hi ha fet, doncs, ha millorat molt. Per exemple, el parc de Cal Riera, doncs, no tenia una tanca, es havia demanat als veïns que li poséssim, doncs ara li hem pogut posar a part d'arranjar-lo. L'arranjament s'ha encarregat a l'empresa Més Miral d'Espais i Serveis. Vam creure que era necessari, doncs, fer un canvi en l'empresa, doncs, de manteniment dels parcs infantils, perquè no n'estaven contents, i vam canviar d'empresa, i ens va agradar molt la manera, doncs, de treballar d'aquesta gent. Llavors, el primer que vam fer és anar a fer una visita a tots els parcs infantils i vam mirar què s'havia d'arreglar, què s'havia de fer la posta a punt. El projecte és senzill com deixar-los impecables i llavors que només s'hagi de fer el manteniment. Els parcs inclosos en aquesta actuació són el de l'estació, el de l'Avinguda 1 d'Octubre, el de la Plaça Nova, els parcs de l'Escola Bressol i de l'Escola Alfred Mata, el parc del costat de l'Església de Cal Pons, el del final del carrer de les Abelles, el de Cal Marçal, el de l'Ametlla de Merola i el de Cal Riera. No obstant això, el parc de Cal Vidal no s'ha inclòs en aquestes actuacions. Jesús Subirats ens explica per què. No, el parc de Cal Vidal és totalment obsolet perquè és totalment de ferro i realment no hi podem fer una acció. El que s'ha de fer és la substitució. En aquest moment no tenim dotació pressupostària, doncs, per posar un parc nou en aquesta colònia. És una colònia que sabem que és una de les que viu menys gent, però que sí, que el parc existeix i en som plenament conscients, però és que no s'hi pot fer una petita actuació, sinó que s'hauria de fer la substitució, com ja fa 2 anys es va fer a l'Ametlla de Merola, que passava el mateix. Hi havia tot el parc, que era d'aquest de ferro que no compleix normativa en aquest moment, i es va substituir tot. Però segurament que en aquest any, doncs, no tindrem dotació pressupostària. Amb tot i això, en som conscients i el que hem volgut és tot el que es pogués fer, que són tots els altres, amb els parcs infantils de l'Escola Bressol i de l'Escola Alfred Mata interiors, doncs poder-los deixar totalment a punt perquè els infants, doncs, gaudeixin molt. El nou parc projectat del centre del poble també comptarà en el futur amb una zona infantil. Com bé sabeu, encara no hem pogut presentar el projecte per si està fent. Segurament a final de febrer, doncs, ho podrem presentar. Però sí que hem de dir, doncs, que sí, que tindrem algun element nou, molt diferenciat del que tenim als altres parcs infantils, en aquest lloc, perquè evidentment ha de ser un lloc, doncs, d'esbarjo, i sí que tindrà una part infantil, que en aquest moment encara no està definida. Però, com que ja vam fer la primera acció, que era la neteja de tot el parc, i que ha sigut una cosa molt visible pel poble, perquè, esclar, vam haver de tallar els oms, que eren preciosos, però eren enormes,
i eren perillosos perquè els oms el que els hi passa és que queden buits de dins el tronc, pesen poc i llavors es tomben. Fa 2 anys en va caure un sobre la barana, sort que era al mig de l'estiu i doncs no va fer mal a ningú, però realment són perillosos. Si us acosteu allà veureu que les soques són totalment buides de dins i això els fa perillosos i per això els vam haver de treure. I llavors, doncs, vam dir, bueno, doncs, parlem de parcs infantils, hem de saber que allà hi tindrem algun element com a parc infantil perquè els nens s'ho passin molt bé.